A partir de l'any 2005, que vam iniciar tots els projectes de recerca, el que hem descobert és que és un emplaçament prou emblemàtic i de control del territori, en què ja des de l'època ibèrica sembla que seria el tancament nord dels ausetans. Posteriorment, torna a fortificar-se i a rehabilitar-se en època visigòtica, a partir del segle VI-VII, i posteriorment és el moment àlgid ja en època carolíngia, quan es fortifica a la marca hispànica, i el primer que fan és fortificar les línies dels rius. Es fortifica el Llobregat, es fortifica el Ter, i una d'aquestes fortificacions del Ter és el castell de Besora. I de fet, documentalment, ens apareix per primera vegada l'any 885, apareix ja com a Castro Bisaurensis. No s'acaba aquí, sinó que el castell, llavors, l'ocupació del castell de Besora continua, i el moment més àlgid d'ocupació és el segle XI, quan el senyor de Besora, o sigui, el senyor d'aquest castell, és un tal Gombau de Besora, que no deixa de ser la mà dreta dels comtes de Barcelona. Per tant, tenim que en el segle XI el castell de Besora no deixa de ser un centre d'alt poder polític i estratègic, ¿vale? Perquè podríem dir-ne que l'assessor, el primer ministre de la comtessa, té el seu castell aquí. I, de fet, l'església que tenim aquí darrere és una obra del segle XI, no tenim documentat, però a través dels estudis d'arqueologia que hem anat fent, d'arqueologia vertical, d'arqueologia en el subsol, els estudis de restauració, ens sembla que és una església del primer romànic, i que el podríem associar perfectament a les obres del bisbe Oliba. Llavors, per tant, és un castell que sempre està lligat una mica a tota la història política, però que com a lloc estratègic va anar decaient fins que amb la final del feudalisme i a partir del segle XIV els senyors de Besora baixen a baix al seu castell palau, que seria el castell de Montesquieu. La història del castell continua, ja no, el castell com a tal ja no funciona així, però l'església, aquesta famosa església del segle XI, té un fet molt important, que és l'església parroquial de aquest territori, que aquest territori és conegut com el Bisaure. Llavors tenim un exemple que passa molt poques vegades, que és que tenim una església del segle XI que passa a ser església parroquial i que queda abandonada en el segle XVIII. Tot això queda abandonat del tot arrel de les guerres carlines, que jo penso que també és l'altre moment clau d'aquest monument. I per què és clau? Perquè el que fan és fer voladures molt controlades, per això no estan derrocat, sinó que fan voladures perquè els carlins havien utilitzat. Estem en una zona de guerra de guerrilles. Els carlins funcionaven en guerra de guerrilles i llavors utilitzaven el castell de Besora durant molt de temps com a lloc de polvorí, lloc d'amagatall. L'únic que fan és les columnes liberals de Ripoll venen un 28 d'abril de l'any 1838, venen i fan voladures molt controlades a les teulades i en els llocs estratègics, i així es anul·len una mica qualsevol reutilització d'aquest espai. ¿Vale? I aquesta església queda abandonada, però sí que tenim una successió en aquesta església que va des del segle XVIII fins al segle XI, ¿vale? Siguent església parroquial, i això què ens fa? Fa que aquesta església parroquial, què tenia al seu voltant? Tenia la Sagrera, que després es converteix en el cementiri, en la necròpolis. I què tenim? Tenim una necròpolis intacta des del segle XI fins al segle XVIII. I això ens ha permès experimentar i fer molta arqueologia lligada a l'antropologia, que després d'això ja en parlarem. Que l'any 2005 ens venen a buscar una associació, ¿vale?, que és els Amics del Bisaure, ¿vale?, que eren un grup de joves que agrupava gent d'aquests pobles que us he dit, i el que tenien ganes era de recuperar, de posar en valor aquest castell, no? Un primer hàndicap que ens vam trobar, doncs, era que, entre altres coses, estem en terrenys de propietat privada. ¿Vale? I això era un problema que s'havia de solucionar. Llavors, entre tots, ens va acudir la idea de crear una fundació. Aquesta fundació es diu Fundació Privada Conjunt Monumental del Castell de Besora, i qui forma part d'aquesta fundació? Com a patrons,
Vale? Hi ha els Amics del Bisaure, que són la societat civil de l'entorn, forma part Àtics, que és una empresa d'arqueologia, de la qual tant la Marta Fàbregas com jo mateix formem part, també, diguem-ne, com el gran tècnic de la Fundació, i forma part a l'Ajuntament de Santa Maria de Besora com a entitat, diguem-ne, pública, en representació dels altres ajuntaments del Bisaure, però que físicament el castell està dintre del seu terme municipal, val? I el més interessant és que dintre de la mateixa fundació hi ha la propietat real d'aquest indret, no? En el qual la propietat ha cedit a perpetu a l'ús de l'entorn aquest com a lloc patrimonial. Doncs vam començar a implicar a la universitat, doncs primer amb pràctiques de grau de l'assignatura d'introducció a l'arqueologia i posteriorment a través del Departament de Biologia Humana de la universitat, quan vam veure que la necròpolis, aquesta que us parlava, doncs, tenia realment aquesta successió, vam començar a plantejar amb la doctora Assumpció Malgosa i posteriorment amb la doctora Núria Armentano, doncs, què podríem oferir o com podríem oferir això també de cara als estudiants, no? Des de fa 4 anys hem incorporat aquest espai formant part doncs, de dues assignatures que s'imparteixen al màster, que són tafonomia i mètodes d'identificació. Són dues assignatures que coordino actualment jo i que tenen com dues parts. Una part teòrica que fem, evidentment, a la universitat i després una setmana completa fa cada estudiant aquí, amb diferents torns, depèn del nombre d'estudiants que tinguem, però que els estudiants venen aquí i s'enfronten el que és una necròpolis i el que és l'excavació i tot l'aixecament, la documentació d'unes restes antropològiques. Una mica l'objectiu des del màster d'Antropologia Biològica, el que volem és que no surti cap estudiant d'aquest itinerari d'antropologia que no hagi excavat mai cap mort, que tingui la titulació del màster i no hagi fet la feina de trobar-se amb unes restes esquelètiques, de saber-les identificar i fer l'aixecament, fer tota la documentació en aixecament. I això és el que fan aquí aquests dies quan estan a camp. Evidentment, l'entorn és immillorable perquè tenim molts esquelets i perquè, a més, es poden treballar molt bé justament qüestions que no podem fer a l'aula. Aquí posem l'accent, a mi m'agrada que quan estem aquí posem l'accent amb totes aquelles qüestions d'antropologia de camp. I ens referim a qüestions vinculades amb la posició esquelètica, amb la posició anatòmica, a qüestions vinculades amb el gest funerari, amb el ritual funerari, amb el moviment de les articulacions anatòmiques, qüestions vinculades amb l'acció dels agents tafonòmics, dels efectes tafonòmics, i tot això és el que veiem aquí. Ho improvisem perquè no ho preparem, sinó que és la realitat, és un escenari real i, per tant, cada any i cada torn d'estudiants doncs, ens presenta doncs, el que hi hagi. Actualment, els alumnes del màster d'Antropologia Biològica no procedeixen d'arqueologia ni d'història, sinó que procedeixen de graus com genètica, biociències, biologia, criminalística, és a dir, molts d'ells no han estat mai en un jaciment arqueològic, no han tingut l'oportunitat d'excavar i, per tant, també un dels nostres objectius és que tota aquesta gent doncs, pugui viure el que és una excavació, no només excavar l'esquelet, que és el que posem, on posem l'accent, sinó també què és una excavació, tota la gent que actua en una excavació, la importància d'aquesta interdisciplinarietat, un antropòleg sol en una excavació no faria res, un arqueòleg sol amb una necròpolis com aquestes tampoc, és a dir, com ens necessitem els uns als altres, i això és molt bo que tots aquests de gent que ja ve d'un grau però que no té res a veure amb arqueologia o història ho pugui viure, i no només una visita, sinó que també donàvem molta importància a poder estar, a quedar-nos a dormir, fer la caminada, suar, perquè tot això són coses que ens hi trobem els arqueòlegs de debò quan anem a excavar, no? I per tant, no fer una visiteta de camp, sinó realment fer una estada una mica llarga i tenir agulletes i estar molt cansat, perquè aquí fem les jornades llargues també. Mm?
I bé, jo sóc arqueòloga, vaig fer el grau d'arqueologia a l'Autònoma, també, i hi ha algunes assignatures de, no sé si va ser primer o segon de carrera, ens va venir un professor convidat i ens va començar a parlar del que era l'antropologia i de la branca que es podia estudiar a través dels esquelets humans, i em va interessar molt. I llavors, a quart de carrera, vaig fer les pràctiques externes que ofereix la universitat, les vaig fer a un laboratori ja d'antropologia física, i em agrada molt doncs, veure com funcionava la feina, també. I llavors vaig decidir fer el màster, que es fa a la Facultat de Biociències, d'Antropologia Biològica, i vaig agafar l'especialitat d'Antropologia Física i Forense. I allà, amb el treball de final de màster, em van oferir, com per fer el treball, una mostra d'esquelets que eren d'aquí, de Santa Maria de Besora, del cementiri de l'antiga necròpolis. I vaig fer aquest estudi, vaig fer així com un petit estudi amb una mostra molt petita, i a partir d'aquí, doncs, quan vaig acabar el màster, vaig començar amb el doctorat, i el que vaig fer va ser agafar la mostra que és dels enterraments que estan a dintre de l'església i de l'atri d'aquí de Santa Maria. I doncs hem vingut aquí ara a fer les pràctiques curriculars, però vam trobar-nos molt còmodes, l'ambient de treball estava molt bé, hi havia molt bon rotllo entre els companys i vam aprendre molt, així que vam decidir que si podíem i teníem l'oportunitat de tornar, doncs ho tornaríem a passar aquí un parell de dies, a seguir excavant. I arrel d'una assignatura d'últim curs, de quart, una optativa, Antropologia Forense, doncs vaig conèixer la disciplina, que abans no l'havíem tocat quasi, però gràcies a l'assignatura doncs, vaig conèixer una professora i em va descobrir el màster d'arrel d'aquí, que és un màster compartit a la UAB i la UB, que és el màster d'Antropologia Biològica. I de fet té dues especialitats, hi ha com la branca de Física i Forense, que és la que estic fent jo, i després doncs, la d'Orígens Humans i Genètica. Jo me vaig centrar en aquesta i m'agrada bastant perquè de fet no és només veure el cos al laboratori com hem fet al grau, sinó també veure el camp. Per exemple, aquí veiem restes que estan en el moment d'aixecament. Veiem com estan, que no sempre estan articulades, que no sempre està la peça on hauria d'estar, no està, per exemple, net, tu has de tenir ull per veure si això és pedra, os, si és os trencat, si és os infantil o d'adult. Per tant, és molt guai posar-te a prova quan no és tot, mira, aquí està l'os i ja està. Llavors, doncs, te vas fent una mica més, te veus una mica més professional, no? Perquè vas acostumant l'ull i és una cosa que no havíem tocat fins ara. I aquí, a més, que la terra és molt lleugera, és molt fàcil d'escombrar i de netejar, no és dura, doncs escombres i és molt més fàcil de trobar-ne l'os. De fet, hi ha un munt i, a més, això, estan a un pam de terra. I res, m'agrada molt, la veritat. I de fet, bueno, faré el TFM l'any que ve, també especialitzat en ossos. O sigui que he trobat com la meva passió, per dir-ho així, de veritat.